Fa 4 anys vaig tenir com una visualització d'un lloc amb molta gent, era un lloc ovalat amb molta gent de moltes tradicions. Em dic Eduard Soriano, tinc 62 anys, sóc un buscador. Jo sóc de la terra, vaig néixer a Granada però em sento d'aquí, de Catalunya. El meu color preferit és aquest verd. Terra! Em dic Dharma Soriano, tinc 37 anys. Jo sóc de Barcelona. Sóc una creativa. El meu color és el taronja. Ahó! Quan vaig tindre aquesta experiència, feia 4 anys, vaig sentir que no era el moment, que tenia d'esperar el seu moment, i el seu moment és ara. Vull dir que és un temps especial per moltes tradicions i per moltes cultures. L'Eduard és una persona singular, inquieta i sobretot amb una sensibilitat molt especial. Ha sentit la crida de la Mare Terra i sent que se li ha de tornar un favor. La Dharma representa la figura d'una persona terrenal, apassionada per les petites coses que ens regala la vida. Malgrat tot, avui és una persona amb necessitat de canvi. Un moment de canvi és un moment en què la gent està canviant coses, està canviant, decidint a quina escola porta els seus fills, està canviant no medicar-se tant, està canviant decidir què fa amb les seves economies, està canviant. És un moment de canvi en molts sentits. O sigui, jo veig que estem en un moment que els pilars de la societat s'estan derrumbant, estan caient, i el homenatge a la terra és com una sortida, no? Hem arribat a un moment d'aquesta societat amb un camí sense sortida. Aquesta sensació de no veure solució, no tindre respostes i veient que la gent que té poder per fer aquests canvis no els està fent i ens hem d'unir i amb aquesta energia del bé comú ens adonem que tenim molta força per fer molts canvis, però els canvis els hem de fer nosaltres. Ens hem oblidat que estem vius perquè estem desconnectats de la terra. Per tant, a la Terra necessitem una bomba de pau. Pare i filla han unit energies per fer realitat un somni. Neix homenatge a la Terra. És un moment important per fer una celebració, per sentir la força, l'energia del bé comú, que som molta gent que volem això, que no estem sols, i una trobada, una celebració et dona força per continuar. Per mi, homenatge a la Terra és un somni fet de realitat. Homenatge a la Terra és una plataforma per exposar totes les alternatives que hi ha treballant per un món millor, per una terra millor. És més que un festival, és més que una trobada, és un gran homenatge a la nostra Mare Terra. Penso que el perfil de la gent que pot tindre interès per l'homenatge és totes aquestes persones que no estan d'acord amb com està la societat avui en dia, que estan buscant una resposta, que estan buscant un canvi, i llavors aquestes persones poden ser de qualsevol edat, del nen petit a la mare, als pares, als avis, vull dir, és un espai obert per tothom perquè tots som fills de la terra. La Dharma i l'Edu han creat una associació sense ànim de lucre que fa mesos que treballa en el projecte. Homenatge a la Terra té tres grans branques, la part de tradicions espirituals, la part de conferències i la part d'arts escèniques. De les tradicions espirituals tenim la tradició musulmana, dels hinduistes, del budisme, dels sikhs i tota la part de tradicions ancestrals. Tradicions espirituals és per tota aquella gent que vol trobar-se amb els seus orígens. Tenim els Huichols, tenim els Hopi i tenim els Mamos. Aquestes tribus indígenes són els guardians del coneixement ancestral de la humanitat. Amb les tradicions indígenes tindrem l'oportunitat de fer temescals, participar en les seves oracions, les seves danses, sanacions, una oportunitat per disfrutar. Dintre de conferències tenim conferències de la nova economia, d'educació, d'alimentació, de medicina, conferències de creixement personal i hem aconseguit un bloc de conferències molt competent. Amb xerrades estarà Wang Chen, el Kamal, l'alcalde Olivera. Amb aquestes conferències la gent podrà aprendre una altra manera d'alimentar-te, una altra manera d'entendre la vida, una altra manera d'educar els nens. També una altra manera
com de sentir, d'experimentar, que és a través del yoga, la meditació, la comunicació. Vull dir que són maneres perquè tothom pugui arribar a aquest canvi, a aquest homenatge a la terra. En definitiva, xerrades interessants per qualsevol tipus de sensibilitat. I a la part de les escèniques tindrem molta música, concerts, circ, dansa, un holi, una festa de la Índia, que la gent estira pigments de colors i és tota una experiència per grans i per petits. 518 hectàrees de terreny a la disposició d'una idea. Tindrem 5 espais, que un seria la zona infantil, una zona de teràpies alternatives, on et podran fer massatges i diversitat de teràpies. Tindrem una zona de restauració on hi haurà alimentació per diversitat de gustos. Tindrem una zona de ioga, meditació i dansa. Després tindrem un escenari principal on es faran els concerts i activitats més grans. Tindrem una zona d'acampada amb un campament de tipis i després una zona d'acampada de tenda de campanya. Un kit per vindre a l'homenatge a la terra és una llinterna, una esterilla, un pareu, una bona crema solar i moltes ganes de passar-t'ho bé. I tot això a casa nostra? Montserrat per nosaltres i per la resta del món, a part de ser el cor de Catalunya, Montserrat és el xacra del cor de la terra i cada vegada que venen ancianos d'altres tradicions sempre venen a la muntanya de Montserrat per fer un rezo. Els objectius d'homenatge a la terra, encara que són molts, principalment, és que tots han de sentir que són germans, que són fills de la mateixa Mare Terra. Ells ho han sentit i ho faran realitat. La teva energia també hi pot ser present. Hi aniràs? Com arribar-hi és al quilòmetre 43 i mig de la carretera de Solsona, el desvio Les Comes, que és aquesta casa d'aquí, i també si veniu amb tren tindrem transport des de l'estació fins a Les Comes. Ens podreu conèixer aquest projecte a homenatgealaterra.com. A la nostra web podreu trobar més informació sobre horaris de transport i mitjans. El 5, 6, 7 i 8 de setembre esteu convidats tots a aquesta gran celebració. Mai hauria imaginat poder transformar el món, però crec que cada dia es poden transformar les coses.